L'Ariadna Matas va fer de la seva afició al tema de recerca del seu treball i arran d'això ha acabat decidint que vol dirigir-hi la seva formació universitària per dedicar-s'hi professionalment. Ella, que és jugadora del Club Tenis Taula Calella, tenia clar que volia tractar de l'esport en aquest projecte d'investigació perquè la motivava un aspecte essencial per encarar-lo amb ganes i mantenir despert l'interès. Estudiant de batxillerat científic a l'Institut Bisbe Sivilla, conscient de la importància de la gestió de les emocions quan s'entra en competició, va plantejar-se com podia aprofundir-hi. Com a jugadora m'he adonat que dins de l'esport hi ha molts aspectes relacionats i un d'ells és la psicologia. I els esportistes, doncs, sabem que la tenim, però no li donem tanta importància. Moltes vegades et trobes tu sol davant d'un contrincant, davant de públic, davant d'un àrbitre, d'entrenadors que t'estan mirant. I en moments, clar, pot ser un joc ràpid, però hi ha molts moments diferents en el joc. Llavors, cada moment té el seu espai, has de pensar, has de parar. Hi ha moltes tècniques que no es coneixen, però que els jugadors les fan servir, inconscientment les fan servir i d'altres no tant, i és per aquesta raó que vaig dir, a veure com ho podem fer. Partint d'una hipòtesi inicial en què es pregunta sobre l'eficàcia del treball psicològic en el tenis taula d'alt rendiment, l'Ariadna Matas va haver de fer un recorregut de documentació sobre la disciplina psicològica, la seva aplicació en les persones i després, en concret, en esportistes. Va complementar-ho amb entrevistes a professionals, entre els quals l'autor del llibre Aprender de los Campeones. Treballa al Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat i és el Pep Marí. Una part del seu llibre parla del tenis de taula i era una noia que li costava molt concentrar-se, i cada cop que ella perdia la confiança, ella tenia la mania de ventilar-se, diguéssim, amb la pala, i cada cop que perdia la confiança es va fer una marca a la fusta de la pala i cada cop que es ventilava i estava com desconcentrada, la mirava, se'n recordava que havia de parar i parava. En cada 6 punts els jugadors de tenis de taula podem agafar la tovallola per secar-nos la suor, però no s'utilitza tant per secar-se la suor, sinó per parar el partit, relaxar-te, respirar i tornar a començar. Perquè sempre has de portar tu el ritme, el que tu vols, no deixar que el contrincant ho porti, saps? Aquest és un exemple de les tècniques que s'aprenen mitjançant la psicologia esportiva per justament no perdre el control en moments d'alta exigència, quan és cabdal ser resilient per superar els moments adversos i aconseguir l'objectiu que no és altre que la victòria. Per comprovar-ne l'eficàcia, l'Ariadna Matas va comparar 2 casos d'esportistes d'elit. Tots els jugadors d'alt nivell, tant de futbol, bàsquet, tennis, tots tenen el seu psicòleg. I en una part del meu treball miro això, miro quina relació hi ha amb els jugadors que no han treballat psicològicament i els que sí. Llavors faig una anàlisi i una comparació entre 2 jugadors d'un mateix nivell, diguéssim, un que està en el rendiment i que treballa psicològicament i un que no, per veure els errors no forçats, diguéssim, els errors tontos que fem, a veure si varien o no, i m'he adonat que sí, que aquells que han treballat psicològicament no cometen tants errors no forçats. Conclusió que avala la seva hipòtesi del treball de recerca que, com ella mateixa admet, li ha aportat també a nivell personal en el seu dia a dia com a jugadora de tenis taula, però també en d'altres facetes. Jo el dia que em vaig ficar a fer la presentació del treball de recerca vaig ficar tots els mètodes que m'havien dit, relaxació, visualització i sobretot els objectius, en tot. En la vida hem de tenir sempre uns objectius. Llavors, en això, el treball m'ha ensenyat. Ara, a poc a poc, em vaig ficant els meus objectius, els vaig complint a poc a poc i així ens arribes sempre més aviat on vols tu i millor. Ara diu que vol dedicar-se a la psicologia aplicada a l'esport, que és el seu objectiu i que aquí dirigirà la seva futura formació universitària descartant l'opció d'estudiar educació física, que sempre havia valorat.